L'equip de Jo dic mai més prepara l'estrena d'una obra que deixa l'espectador enmig de la soledat i la desesperació. Ferran Castells fa d'altaveu d'aquells que fugint no van trobar terra d'acollida, de nens que no trobarien el seu pare fins passades dues guerres i que podrien ser qualsevol dels que veiem cada dia als mitjans de comunicació. Diuen, ens aturàvem a prop d'un grup de gent gran i de vegades ens deixaven escalfar i algun cop es partien les sopes calentes amb nosaltres. Quan recuperàvem forces, s'aixecaven, seguien el seu camí com si no ens haguessin vist mai. El teló de fons és el rastre de sang que deixa la guerra impregnada en una immensa tela de sacs que servíem de defensa a les trinxeres i que ha elaborat el reconegut escenògraf Llorenç Corbella. Sembla com un desbudellament, per dir d'una manera, i després aquesta tela que tenim al darrere penjada, doncs hi ha obertures que no són portes, però és allò, l'entrar i sortir. L'angoixa i la intensitat es porten a escena en un ambient oprimit i dramàtic que busca llum, un repte per a l'il·luminador Francesc Rodelles. I ell ja fa un treball molt intens, que llavors és una tensió molt forta i intentem que no, si ens podem estalviar un canvi de llums, no l'estalviem. Els primers a veure l'obra seran els alumnes de secundària dijous i divendres es presenta davant el gran públic dins la temporada de teatre.